Per nosaltres és molt important la feina que fem de reinserció perquè estem construint una societat més justa, una societat més segura, amb menys víctimes, i donem a les persones internes una major qualitat de vida, que és l'objectiu de la nostra feina. El més satisfactori és quan vas a un centre penitenciari o vas a una sortida programada i veus els interns que fan un petit comentari com mai m'havia plantejat fer una pràctica esportiva que no fos el futbol i ara estic fent vòlei. Tot aquest tipus de moments petits, en part d'agraïment, però en part d'oportunitat de que la persona ha pogut viure aquesta experiència educativa gràcies a la nostra feina. El que em dona més satisfacció a la meva feina és com les persones que estem acompanyant et reconeixen que han fet un canvi, t'agraeixen la tasca que hem estat fent conjuntament i fins i tot després del seu compliment continuen contactant i agraint els esforços. Tots van començar molt joves i poder construir tot un model organitzatiu i penitenciari, jo penso que és una oportunitat única que molt poca gent ha pogut tenir i que jo l'he gaudit. I sempre recordo, quan parlo d'aquests temes, de l'inici o de l'evolució, és que a Catalunya es poden sentir molt orgullosos del nostre sistema penitenciari. El tema de les famílies, quan acompanyes i ajudes a les famílies, també és molt gratificant, des de la figura del treball social, perquè agraeixen molt disposar d'un suport professional i d'un acompanyament, i el treball amb les entitats és fantàstic. Les petites coses que anem aconseguint dia a dia, no? Estem adaptant les sales de víctimes i sobretot de nens i nenes i adolescents per fer, per exemple, les exploracions judicials, les sales per atendre separades de les víctimes perquè no es creuin amb l'infractor, és la satisfacció que et va donant cada dia. Aconsellaria a tota la gent que fes una mica de voluntariat, sobretot aquest voluntariat penitenciari, perquè et fa canviar la mirada i converteixes la teva mirada, a vegades crítica, en més compassiva, més comprensiva i molt més solidària.